L'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa transforma una planta d'hospitalització en una nova unitat multidisciplinària de cures complexes. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Senyà, és dimecres 2 de desembre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. L'ajuntament de Vilafranca confirma almenys 13 positius de coronavirus arran de les darreres proves que s'han realitzat des del Centre de Salut, tot i que la xifra podria seguir augmentant en les pròximes hores. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha avançat que el pressupost de l'ajuntament per al 2021 estarà més que mai centrat en les persones. Tomàs ha explicat que el municipi ja tenia una estructura de serveis socials que li ha permès afrontar l'impacte de la crisi sanitària i, per tant, ara la dotaran de més recursos. No, no. L'escola d'hostaleria de l'IES ha volgut homenatjar el treball que estan fent aquests mesos els sanitaris lliurant un lot de pastes a l'equip sanitari de l'Hospital del Canyís i a la residència i centre de salut de Vall Roures. No, no. El Consell Comarcal del Baix Ebre ha posat en marxa una campanya per impulsar el comerç de proximitat de cara a les festes de Nadal sota el lema Jo compro al Baix Ebre. L'Hospital de Tortosa, Verge de la Cinta, transforma una planta d'hospitalització en una nova unitat multidisciplinària de cures complexes. Actualment està funcionant com una àrea de suport de medicina intensiva. Per altra banda, els laboratoris de l'hospital han inaugurat nous espais destinats a l'àrea de biologia molecular. Aquesta és la nova unitat de cures de complexes de l’Hospital Verge de la Cinta de Tortosa. Salut ha obert un nou espai de 346 metres de superfície a la primera planta on hi havia la unitat d'especialitats. S'ha reformat tot l’espai i s'ha equipat tecnològicament. Disposa de nou habitacions dobles i sis d’individuals, un nou control d’infermeria, àrees de treball i descans, magatzem i una zona bruta i de residus. Les habitacions estan equipades per a convertir-se en llits de crítics quan sigui necessari. Aquestes reformes han suposat una inversió d'1,7 milions d'euros, incloent també la renovació de l'equipament de la unitat de cures intensives. Recordem que la unitat convencional disposava de 11 llits als que es podem sumar aquests 6 individuals i nou dobles, per tant, 15 llits més per poder donar resposta a aquestes necessitats que en aquest moment estem requerint com a regió sanitària. Per altra banda, els laboratoris de l'Hospital Verge de la Cinta han inaugurat nous espais destinats a l'àrea de biologia molecular. Recentment s'ha adquirit un segon extractor d'àcids nucleics i un termociclador que permetran assumir una part de les PCRs no urgents. També s'hi ha instal·lat una segona cabina de bioseguretat, fins al 20 de novembre, entre els laboratoris de l'Hospital de Tortosa i el Jon 23 de Tarragona han processat quasi 50.000 proves PCR. L'Ajuntament de Vilafranca confirma almenys 13 positius per coronavirus a la localitat. En els darrers dies s'han estat realitzant proves PCR a tots els contactes directes i s'ha confinat l'aula de tercer de primària i tres dels seus professors. L'alcaldessa Sílvia Colom ha explicat que per ara la situació no està controlada, ja que hi ha diferents focus de contagi, fet que preocupa tant el consistori com a les autoritats sanitàries. Amb tot, l'Ajuntament ha decidit suspendre tota l'agenda cultural fins a final d'any i no descarta tancar els serveis municipals no essencials com les instal·lacions esportives, que de moment romanen obertes. Tanmateix demanen responsabilitat a tota la població per poder encarar les festes de Nadal de la millor manera possible. Sí, el, que, el que preocupa molt pues, és, és això, el que, el que no s'hagi no detectat només de d'un simple focus, sinó que poden ser diversos focus diferents. La intenció en un principi de, de l'Ajuntament, ara en aquests moments, pues, quasi que pràcticament fins que acabi, acabi l'any serà de la, de la suspensió un poquet de, de totes les activitats que, que es facin. Eh, també donada la, la situació de que ens estan eixint més positius ara que, que en, pràcticament en l'altra primera, primera ola i, i, i en aquesta segona pues, doncs ens estan eixint més. La nostra preocupació és pues, doncs, això que de cara a Nadal, que això puga parar i que el que es podria haver complicat en reunions familiars en Nadal, pues, doncs no voldríem que, que aquestes coses potser pogueren, pogueren avançar-se i el que sí que pues, doncs, això demanem és... Pues, doncs, eh, moltíssima responsabilitat i que, pues, que tot el món complisca en, en totes les mesures per a que això pues, no se'n vagi de les mans. Un pressupost més que mai centrat en les persones. Així ha definit l'alcalde d'Amposta el pressupost de l'Ajuntament per al 2021. Tomàs ha valorat que Amposta ja tenia una estructura de serveis socials que li ha permès afrontar amb garanties l'impacte de la crisi del coronavirus i que ara la dotaran de més recursos. L'alcalde d'Amposta d'Am Tomàs ha avançat que el pressupost de l'Ajuntament per al 2021 estarà més que mai centrat en les persones. Tomàs ha valorat que Amposta ja tenia una estructura de serveis socials que li ha permès afrontar amb garanties l'impacte de la crisi del coronavirus i que ara la dotaran de més recursos. De fet, Amposta ha estimat en més d'un milió d'euros l'aportació extraordinària en la gestió del Covid-19. Hi ha una cosa que sí que està clara, que és la la voluntat d'aquest Ajuntament de que el pressupost del 2021 sigui més que mai centrat en les persones. Ja ho han sigut, eh? perquè nosaltres tenim una estructura social de serveis socials que ens ha ajudat a aguantar l'impacte de, del Covid d'una manera relativament fàcil. Per tant, aquesta estructura la tenim. L'únic que haurem de fer és dotar-la de recursos. Tomàs ha explicat que l'increment dels ingressos que han registrat per la pujada d'impostos municipals compensarà la pèrdua de recursos pel tancament del centre de tecnificació esportiva, la piscina, el gimnàs municipal o les llars d'infants, a més de la suspensió del cobrament de concessions i d'ocupacions de via pública. En total, més de 1,3 milions. I hem de mirar a veure els increments d'ingressos que tindrem doncs, pel, pel PAM de la Diputació, per per este fons extraordinari de la Generalitat, eh, per les llars d'infants, tot això que seran majors ingressos, sumat a una rebaixa de despesa de personal, a una rebaixa de despesa de festes i activitat, no? i a una, bueno, a una regularització també de, de la despesa que intentarem fer, hem de mirar a veure com es queda. I en funció de quan tinguéssim el paquet de recursos que hem alliberat, quin és, que encara no ho sabem, llavors eh, farem accions. A més, l'alcalde ha tallat que hi haurà marge per fer inversions, tot i que les ha emmarcat en el conjunt del mandat. Tomàs ha dit que tornaran a fer una operació de crèdit de 6 milions d'euros per tirar endavant les inversions previstes en el Pla d'Acció Municipal. Reconstruir, impulsar, protegir i fer més sostenible la província són els quatre eixos en què distribuiran els 168,3 milions d'euros que ha fixat la Diputació de Castelló per als pressupostos del 2021, 22 milions més que el pressupost del 2020. La Diputació de Castelló fixa el seu pressupost per a 2021 en 18 plans per a reactivar la província. En total s'eleva a 168,3 milions d'euros, el que suposa un augment del 13% respecte a l'exercici anterior. A més, el Consorci de Bombers estarà dotat amb 20,4 milions i el Patronat Provincial de Turisme tindrà 5,7 milions. Amb aquest pressupost doncs, agafem les regles, no? les línies del futur de la província amb quatre objectius que anem no? conjuntant en quatre grans accions, quatre grans verbs, reconstruir, impulsar, protegir i fer més sostenible Castelló. I això ho concretem en 18 plans. D'aquesta manera, el pla 135 comptarà amb 17,6 milions d'euros, un 40% més que l'any passat, i canvia el seu nom per Reactivem 135 per al Fons de Cooperació Autonòmic es mantenen els 5,6 milions d'euros, mentre que per a la reactivació econòmica es destinaran 3,5 milions. Pel que fa al sector turístic, rebrà 5,7 milions entre ajudes a municipis, empreses i entitats sense ànim de lucre. En l'àrea de protecció es destinaran 8,1 milions d'euros per a la millora d'atenció a la ciutadania i serveis socials de les localitats més menudes. D'altra banda es destinarà una partida de 10,4 milions d'euros per a la millora de la xarxa de carreteres i camins, 2,2 milions per a patrimoni i 9,2 milions d'euros per al subministrament i sanejament de l'aigua en tots els municipis. A més, es crearà un circuit cultural provincial que portarà diferents espectacles i esdeveniments per a les diferents localitats amb un pressupost de 400.000 euros. En aquest sentit, Martí ha explicat que són uns pressupostos excepcionals. I volíem un pressupost excepcional i això s'ha complert, un pressupost expansiu eh, en la línia dels pressupostos generals de l'Estat, del govern d'Espanya, en la línia dels pressupostos de la Generalitat Valenciana, el govern de Ximó Puig, i en aquesta línia s'ha complit també eixes expectatives que teníem. I un pressupost amb una pujada, que comentava Santiago Agustí, al voltant del 13%. La Diputació de Castelló aprovarà els pressupostos per l'any 2021 en el pròxim ple de l'ENS Provincial. La candidata del Partit Demòcrata a la presidència de la Generalitat, Àngels Chacón, ha defensat el pacte de pressupostos al que ha arribat el seu partit amb el govern espanyol. Diu que dir no a tot en uns moments de crisi sanitària i social, com els actuals, demostra poca empatia amb la ciutadania. Ho ha dit en l'entrevista de l'Ebre al dia de Canal Terres de l'Ebre, on també ha defensat el camí possibilista i realista del PDeCAT cap a la independència. Àngels Chacón qüestiona l'estratègia de confrontació amb l'Estat que defensa Junts i diu que dir no a tot en uns moments de crisi social i sanitària demostra poca empatia. La candidata presidenta del Partit Demòcrata es referia a la votació dels pressupostos generals de l'Estat, al qual el seu partit ha donat suport a canvi de noves inversions a Catalunya. En contraposició a altres partits polítics que en la seva doncs, visió creuen que és un no a tot. Jo crec que, eh, considerant especialment el moment en què estem vivint, eh, en què hi ha una greu crisi econòmica, sanitària, eh, a tots nivells, social, eh, que ara renunciem eh, a ser a les taules on es decideixen doncs, com es distribuiran fons, a ser a les taules es, eh, on, on es decidiran també els eh, projectes europeus, no? que els, els fons europeus, com, com es repartiran, amb quins criteris... A renunciar a tot això en aquests moments jo crec que demostra poca empatia amb la ciutadania. En l'entrevista de l'Ebre al dia, Chacón ha defensat que la via del PDeCAT cap a la independència és realista i possibilista i ha posat en valor la necessitat de defensar un model de país propi diferenciat d'altres formacions. Nosaltres el, el que estem dient jo crec que és un exercici també d'un estatat en la ciutadania, per molt que vulguem, per molts percentatges, per molt que diguem, ara no ho farem. L'exconsellera d'Empresa i Coneixement, destituïda per Torra ara fa tres mesos, s'ha mostrat en desacord amb algunes decisions del govern sobre les mesures aplicades durant la pandèmia. Creu que ha fet falta integrar les visions dels sectors afectats i del territori. De fet, ha dit que s'haurien pogut aplicar unes mesures per l'àrea metropolitana i unes altres per la resta del país. Ares del Maestrat comptarà amb una nova bassa de més de 10 milions de litres, la qual permetrà millorar molt la situació hídrica dels masos de la zona, sobretot en època de sequera. El projecte s'ha dut a terme a través de la Conselleria d'Agricultura i Desenvolupament Rural amb un pressupost de més de 400.000 euros. En una de les zones elevades del terme d'Ares del Maestrat, el Coll de Monter, s'ha construït una de les infraestructures hídriques més grans i importants de la zona i que servirà per a abastir d'aigua als masos i explotacions ramaderes del municipi. Era un projecte que ja fa molts anys que estàvem esperant. Quan van aixir els pressuposts de, de Conselleria d'Agricultura per al 2020, ens vam trobar la sorpresa de que ens de havien adjudicat el pressupost per a aquesta obra i a partir d'ahir pues, ja s'ha començat l'obra. Eh, les dimensions són, com veu, molt grans. Eh, té una capacitat de 10,3 milions de litres d'aigua per a ús eh, ramader i agrícola. Este dipòsit millorarà la situació hídrica dels masos de la zona, sobretot en època de sequera però a més també beneficiarà les explotacions pròximes a la CB12 o a la zona dels Molins. El construir-lo a aquestes altures ens eh, facilita molt el, el, poder donar eh, aigua a la zona de, diguem, del, de la Canada i també facilita si fa falta a la zona de baix de, del terme de la part de baix dels Molins i la vall i la zona de, dels plans de, de baix del poble. Aquesta obra estava projectada per a l'any 2020, però fins al mes de juliol no es van poder iniciar les obres a causa de la pandèmia. Tot i això, el dipòsit ja està preparat per omplir-se i així abastir d'aigua els masos i explotacions ramaderes d'ares del maestrat. La taula de consens creu que el delta de l'Ebre està hiperprotegit en l'àmbit jurídic, però que a la pràctica és un dels entorns més vulnerables de Catalunya. L'Òrgan assegura que les administracions que tenen competències sobre l'ecosistema no han sabut aplicar bé els instruments per frenar-ne la regressió i recalca el poc compromís de les mateixes amb un pla per transportar els sediments dels envasaments ebrencs de riu avall. Després de les últimes llevantades, Infosa, l'empresa que gestiona les salines de la Trinitat, torna a actuar per enèssim cop sobre la barra del trabucador per tal de restablir les comunicacions entre la punta de la banya i el delta de l'Ebre. Uns treballs que la taula de consens lamenta, ja que assegura que és la Generalitat qui hauria d'actuar mitjançant una proposta tècnica d'emergència, afirmant que el govern català no només té competències per fer-ho, sinó que, a més, té l'obligació. A l'hora de definir quines són les necessitats d'aquest espai, des del punt de vista dels hàbitats i de les espècies, la qui té la competència exclusiva en la protecció d'aquest espai és la Generalitat. I, a més a més, té la responsabilitat no d'actuar quan pot actuar, sinó, a més a més, l'obligació d'actuar. Segons aquest òrgan territorial, la situació d'extrema vulnerabilitat en què es troba l'ecosistema del TAIC no existiria si les administracions haguessin aplicat correctament els instruments per frenar la regressió de l'ecosistema. Nosaltres som un espai privilegiat des del punt de vista del mar jurídic perquè estem hiperprotegits, hiperprotegits en diferents àmbits, des de l'àmbit de les masses d'aigua, l'àmbit de la inundació, des de l'àmbit dels espais naturals, però en canvi tenim la situació que tenim, que és una situació molt feblesa, de molta feblesa, molta vulnerabilitat. I per què és així? Perquè aquests instruments no han funcionat, per tant, el que reclamem és precisament que aquests instruments que tenim funcionen. Qualsevol d'aquests instruments ben aplicats suposaria molt probablement una condició molt millor, molt més favorable per a aquest delta. Amb tot, la taula de consens allarga la mà les administracions. Esperen poder-se reunir amb redactors de l'estratègia plantejada pel Ministeri per tal de poder obtenir més informació i incloure posteriorment noves propostes, si s'escau. Este curs es compleixen 20 anys des de que l'escola d'hostaleria de l'IES Matarranya va obrir les seues portes. Per a celebrar-ho, entre diverses activitats, des de l'escola han volgut homenatjar el treball que estan fent durant aquests mesos els sanitaris, entregant un assortiment de pastes als treballadors de l'Hospital d'Alcanyés i als de la Residència i Centre de Salut de Vall de Roures. El primer dels actes per celebrar el 20è aniversari de l'Escola d'Hostaleria ha volgut ser un homenatge als sanitaris i treballadors que estan lluitant contra la pandèmia. I ho van fer, com millor saben, cuinant i servint. En este cas, uns deliciosos dolços típics. Hem preparo casquetes de la comarca i les tradicionales tradicionals i estan compostes d'una massa que lleva ni, ...rellena de membrillo tradicional de la zona, membrillo de la zona. Hemos traído plum cake, que es un dulce típico de Navidad, ...y está relleno de fruta confitada y es muy denso. D'esta manera, els estudiants van agrair tota la feina... ...que estan fent estos treballadors... ...que s'enfronten cada dia a la pandèmia... ...i que cuiden a les persones que més ho necessiten. Está muy bien porque nos gusta dar a los que nos están ayudando... Y pues estamos agradecidos por todo lo que están haciendo. Se lo merecen. Tant els treballadors de la residència de majors com els del centre de salut van agrair molt el gest de suport que han tingut els alumnes amb ells, especialment en este any tan dur. Un any muy duro. La verdad que sí, y reconforta ver que hay personas que te lo agradecen de esta manera y que están pendientes de nosotros tant la població com els sanitaris estem algo cansats de, de tota la situació provocada pel Covid i bueno, pues, pues que ens faig aquesta entrega per nosaltres té molt significat, ho agraïm molt i a la volta que també aporte un reconeixement a la labor d'ells, de no? perquè fan 20 anys de l'escola de cuina però tant, pues, també enhorabona. Esta ha sigut la primera de les moltes activitats que volen fer des del centre educatiu en commemoració del seu 20è aniversari. Este año, por el 20 aniversario, eh, aparte de las jornadas gastronómicas que organizamos todos los años, que recuerdo que son la última semana de enero y la primera de febrero, y dependiendo un poco cómo vaya la situación sanitaria, este año, por el 20 aniversario, queremos hacer muchas pequeñas iniciativas repartidas en todo el curso para que la gente pueda, pueda venir. A este tipo de actas, desde tota la escuela, volan a compartían toda la población la segua feina y la pasión que asentan para la restauración. El Consell Comarcal del Baix Ebre ha impulsat una campanya per impulsar el comerç de proximitat. Porta el lema Jo compro al Baix Ebre i l'acompanya un dibuix de l'il·lustrador Ignasi Blanc. Jo compro al Baix Ebre. Este és l'eslògan de la campanya que ha engegat el Consell Comarcal per impulsar el comerç de proximitat, estes festes de Nadal i Reis. L'il·lustrador Ignasi Blanca ha estat l'encarregat de dissenyar la imatge de la campanya, que es podrà veure en les línies regulars d'autobús del Baix Ebre i en les 12.000 bosses que repartiran els comerços de la comarca. Tant el president del Consell Comarcal del Baix Ebre, Xavier Faura, com el vicepresident Jordi Jordan han fet una crida a comprar el comerç local per afavorir la reactivació econòmica de la comarca. Consumim, és molt important que consumim, però aquest consum de, de, ha de ser intel·ligent, no només ha de servir per satisfer, satisfer les nostres necessitats o per a fer el regal a la persona estimada, sinó a vegada aquest consum ha de servir també per, per a promoure i per a generar economia dins del nostre territori. És per això que demano a tothom que el consum es faci sempre, a les botigues dels nostres carrers, dels nostres barris, de les nostres ciutats, dels nostres pobles, que consumim als nostres mercats. Si consumim a les botigues de casa nostra, el que estem fent és, a la vegada, enfortir el teixit comercial de la comarca i, a la vegada, eh, enfortir l'economia del nostre territori. És una crida a la ciutadania en el sentit de que, de que recolzen el petit comerç, perquè recolzant el petit comerç també estem per una banda, recolzant la cohesió social de la nostra comarca i el civisme, entenent no de que estem col·laborant en aquest teixit econòmic tan important de, del Baix Ebre. Per la seva banda, Ignasi Blanca ha explicat que ha volgut plasmar l'esforç del treball pensant en les mans i alhora representar la gent del Baix Ebre. hi ha un seguit de personatges que fan pensar una mica en la màgia de l'Eguís Carles, no? L'Eguís Carles i el Baix Ebre no té molt a veure, però té a veure la meva obra. A partir d'aquí, hi ha més personatges reconeixibles, el flamenc, lògicament, o un mandariner, un taranger, i llavors personatge masculí i femení. També he de dir que hi ha un treball una mica de gènere amb això, no? perquè primer al revés, havia l'home que estava a la barca, que dedicava la cançó a una noia rosa, sirena, i va ser verdad caure en estereotips. Per tal de trencar estereotips vaig fer que la persona activa, que es declara que està dalt de la barca amb força, és la dona del Begebre, i potser l'home guapo, perquè no, pot ser un home també, no? i sempre és clar, amb el riu i amb un cor de símbol d'estimar de, la terra aquesta, que és la qual pertanyem tots. No? La presidenta de la Federació Comercial a Tortosa, Maria José Ferrer, ha remarcat que el comerç de proximitat s'ha adaptat a les demandes actuals dels clients. És evident que el consumidor ha evolucionat. També ho han fet els mateixos establiments per a poder adaptar-se a les seves necessitats. I en un context on la globalització és present en tots els comerços, la personalització i la proximitat són dos requisits que el consumidor cada cop valora molt més. Per la seva banda, el conseller delegat d'IFE, José María Chavarría, ha destacat que amb els autobusos la campanya es podrà veure més enllà de la comarca. Estos autobusos, que seran pràcticament mitja dotzen d'autobusos que recorren el eh, Baix Ebre, també passen sobretot pel Montsià, eh, pel Baix Aragó i també per... surten de, una mica també de, de del que és Montseà, Vallsebre i Terres de l'Ebre en general. Les bosses s'han distribuït entre tots els establiments comercials del Vallsebre a través de les associacions i entitats de comerciants o dels ajuntaments en el cas de les localitats més petites. Mm -hmm. L'Ajuntament de Morella continua renovant els convenis que manté amb les entitats culturals i esportives de la localitat. Aquests dies ha estat el torn de la societat espeològica Espemo. La renovació del conveni anual entre l'Ajuntament de Morella i les entitats esportives suposa continuar treballant conjuntament perquè tinguin tot el que necessiten per a continuar amb la seva activitat. En el cas d'Espemo, és una de les que més iniciatives porta a terme a la localitat i de les federacions d'esport de muntanya amb més membres de tota la comunitat valenciana, pel que és molt important recolzar la seva activitat. pues ja, doncs, acabem de firmar el conveni de col·laboració eh, anual en, en Espemo i bueno, un any més pos doncs, agraïls no, la, la tasca que, que realitzen, tant per el nombre d'associats no? que, que té la, la entitat, que moltes vegades doncs, inclús el desconeixem no? de, de tan important que és, Hem de pensar que és una de les associacions a nivell d'espeleologia més importants de tot el País Valencià i bueno, doncs tot el que abarque en les distintes activitats que, que van programant no, durant tot l'any. Amb el conveni signat, ara s'espera que durant el 2021 Espema puga recuperar la seva activitat que el que desigem doncs, bueno, que aquest que ve doncs, puguem reprendre moltes activitats, que es pugui eh, fer el, el búlder, aquest no? campionat que és tan curiós i tan d'èxit té per a lo jove que que és, i després doncs, bueno, que també puguem portar a terme doncs, altres eh, temes de col·laboració que, que tenim en ESPEMO, com entre altres doncs, pugui ser també la neteja d'algunes parts patrimonials de, de Morella, que hem parlat en anys anteriors, i bueno, doncs, esperem que l'any que ve, si el Covid ens doncs, ho permeteix, que puguem fer totes aquestes activitats i, i desitjar els que, que tinguin èxit en tot allò que fan. Amb tot, Espemo ha agraït la confiança de l'Ajuntament de Morella un any més, tot i que la gran majoria d'activitats de l'associació s'han hagut de cancel·lar. Enguany és un any atípic, ens eh, ha agarrat això fora de joc, eh, i no vam poder fer el búlder, no hem pogut fer caminates, ens ha agarrat una mica a contrapeu que ara sí vam poder tirar per avant un curs d'esperologia, que justament ens va agarrar quan vas començar tot això, i ara després doncs, que van tornar a poder ajuntar i això, doncs, ho vam acabar de, de poder fer. I bé, bueno, no res, eh, això, agrair a l'Ajuntament doncs, un any més la seva col·laboració en, en la nostra entitat. Així, un any més, l'Ajuntament de Morella aposta pel compromís a les associacions perquè l'activitat esportiva es mantinga viva a la localitat. La temporada d'escacs començarà al gener amb la Copa Tarragona, que en es farà en format online, pel que fa a la Lliga Catalana, que habitualment es disputa a partir de la segona setmana de gener, es desplaçarà a l'abril. Aquest any, el món dels esports sempre veu complex degut a l'afectació del coronavirus. La Federació Catalana d'Escacs ha hagut de programar un calendari i uns pressupostos adaptats en aquesta circumstància, com es va comentar a l'assemblea celebrada dissabte. La temporada començarà al gener, amb la competició de la Copa Tarragona que en un únic torneig tots els clubs i equips de la demarcació. Però este 2021 es disputarà en un format diferent, com explica Ferran Torta, delegat en funcions a Tarragona de la Federació Catalana d'Escacs i president del Club Escacs en Posta. La Copa, la Copa Tarragona, que juguen tots els equips en un mateix grup, en equips de quatre, i com competeixen tots contra tots. Normalment es feia en, en un municipi de la, de la província, el primer diumenge que no era Reis, com si diguéssim, el primer diumenge de gener, i aquest any no podrà ser presencial i ho farem online. La lliga començava el cap de setmana següent i el que ha fet la federació per prudència la desplacem a labril maig que confiem que són dates que la climatologia és més positiva i serà més, com, serà més possible si el coronavirus continua estant actiu. La situació més complexa de l'Assemblea va ser l'aprovació dels pressupostos per al 2021. Hi havia gent que tenia visions diferents, que entenien que la federació havia de fer una contracció i la federació entenia el que no, al contrari, que necessitem tenir els lo, mateixos ingressos en llicències i quotes de club per a poder ajudar els clubs que, pas, que ho passen malament. Al final s'ha aprovat un pressupost de 680.000 euros, és un, una xifra molt important, i a Tarragona es manté la, la xifra de, de pressupost, que són 25.000 euros, per a totes les competicions de l'àmbit d'àmbit provincial. Els clubs ebrencs afronten la temporada 2021 centrats en els escacs online i la formació dels seus jugadors més joves. Està previst que per la Lliga 2021 l'Emposta i el Tortosa competeixin a segona catalana i el Gandesana, el Mas d'en Verge, el p 8 de Roquetes i la Ràpita competeixin a preferent. El Flix jugarà a primera territorial i l'Ampolla competirà a segona territorial, més els corresponents filials de cada club repartits entre els grups diferents de primera, segona i tercera provincial. I fins a l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres 2 de desembre. Que tinguin una molt bona nit.